La memoria no es un asunto del pasado. La memoria es un ingrediente esencial en la construcción de la identidad de las personas, de las sociedades y de los países. Y tiene que ver con el presente y, sobre todo, con el futuro. Si no tenemos en cuenta de dónde venimos, no podemos saber a quién queremos parecernos, ni qué errores queremos evitar repetir. Almudena Grandes. Estàs a punt de conèixer-me. Potser m'has vist un parell de vegades, però mirar-me no m'has mirat mai. No t'has parat a observar els meus ulls del color del cafè acabat de moldre, ni els meus cabells, pèl-rojos, rapats al número 3 d'un costat, arrissat, alegre i sovint despentinat per l'altra banda. Ni el meu somriure, irònic, sí, però gairebé sempre una mica tímid. Ara em veus. Fixa't bé. La piga de la galta esquerra. Un petit habitant simpàtic sobre una pell clara. El meu nas recte, definit. Quan fa fred o quan fa sol s'envermelleix i em fa riure. Soc alta amb unes cames llargues que es desperten al ritme de la música, només cal trobar una excusa. M'encanta ballar i escriure. La meva veu és osca, greu, però tèbia com el vellut. Llegir i cantar, dues de les meves grans passions. Les mans inquietes i els dits ballarins de l'aire quan parlo. Ploro al cinema i damunt el coixí. I cuino, i parlo, i explico històries a les meves amigues. Aquesta és la meva història. El 4 de febrer del 2006 començaré a perdre el control del temps i de la meva vida. Descobriré que el pitjor dels meus malsons farà riure al costat de la crua realitat. Hauré de prendre decisions en contextos on la llibertat serà un engany. I d'altres prendran decisions per mi. Arbitràries, abusives, abominables. Ploraré, em posaré furiosa, donaré explicacions, tornaré a plorar, lluitaré, donaré més explicacions i em frustraré, lluitaré amb determinació, baixaré a les tenebres i tornaré de nou. I ho escriuré tot. Per sobreviure. Per compartir-ho. Per justícia. Els he dit que no pensava anar a les oficines centrals. I estic bé aquí, gràcies. No vull marxar de la meva oficina a la tercera torre del taller 2 amb tot el que està passant. He vingut al lavabo de dones del tercer pis com qui no vol la cosa. Avui no m'han seguit fins a la porta del bany, com fan cada dia des de la meva última detenció. I això em fa pensar que estan espantats. No hi ha ningú a l'altra banda de la porta i el meu amagatall santuari em fa sentir segura. Des de la finestra veig la impressionant marxa silenciosa de granotes blaves. Són milers de treballadors que ocupen tota l'esplanada de la fàbrica. 5.000 ànimes en silenci. Un silenci
només trencat pels passos ferms. Un silenci ple de força. Primer, a peu dret, després asseguts. Més tard, corrents. Estan pacíficament tensos. Els miro i reconec algunes, bastantes cares. Vull córrer i unir-me a ells, però no ho faig. Encara no, em dic. Encara no. Sé que l'aturada durarà fins que arribem a un acord, perquè sé que és un moment grandiós. Ningú marxa de la manifestació, al contrari. Encara s'hi van unint altres granotes blaves que surten de tots els tallers, omplint completament el carrer central de la fàbrica. Des del taller 1 fins al taller 7, al final de la fàbrica, hi ha ben bé 2 quilòmetres d'un oceà de treballadors. Ha començat l'assemblea. El sentiu? Escoltem en silenci els companys i companyes que parlen aquí, davant de les oficines centrals. Compañeros, tal como hemos venido anunciando, habéis acordado en las asambleas, los representantes sindicales despedidos hemos entrado para ocupar la fábrica y reclamar la readmisión. Queda declarada la huelga general en toda la factoría. Exigimos ser recibidos por la empresa. Reivindicamos la readmisión de los despedidos. Estamos aquí para defender la libertad de la cultura y la educación. La universidad debe ser autónoma e independiente. La universidad tiene que considerarse abierta a todas las corrientes de pensamiento, independientemente de las ideologías inherentes a las mismas, la de reunión y de investigación. Son fundamentales la libertad de expresión, la libertad de asociación y de investigación. En nuestros estatutos queremos proponer acabar con las barreras clasistas y machistas hoy existentes. La universidad tiene que ser de libre acceso para todas las mujeres, permitiéndoles formarse libremente, eliminando su papel subordinado y proporcionando posibilidades reales de emancipación profesional. Las secretarias que hemos venido aquí hoy queremos poder acceder a puestos de delegadas y tener voz y voto en las decisiones de la universidad. Nuestra participación activa va a permitir una sociedad más justa e igualitaria y en eso la universidad tiene un papel fundamental. Las estudiantes, además, reclamamos el acceso a la judicatura y a la diplomacia. Això és el que hauria volgut dir, però encara no sabia com. De les 450 persones que vam assistir, 77 érem dones. Nosaltres érem les secretàries i ells els delegats i subdelegats. Nosaltres preníem notes i ells prenien les decisions. I érem dones afortunades, perquè les nostres famílies ens deixaven estudiar i el mandat social asfixiant feia els ulls grossos. Ens permetien fer més del que s'esperava de nosaltres, així que no ens podíem queixar. Vam votar els estatuts, redactar esmenes i vam participar de les activitats i també vam buscar menjar i ajudar a cuinar-lo i repartir-lo de forma justa entre els participants. I vam muntar llits improvisats agafant mantes i robes. Vam cuidar, esclar. I quan ens van tallar el llum, m'estic avançant els fets. Els vigilants protegeixen l'entrada a les oficines com gossos guardians. En López s'apropa al cap dels vigilants i hi parla. Volen entrar a parlar amb la direcció de l'empresa, però no saben que no estan aquí, que fa estona que estan amagats al soterrani. Cal protegir-se del proletariat reivindicatiu, oi? Els grisos ja faran la feina bruta per dissimular la creixent debilitat del règim. El sentiu? Exigeixen millores pendents i la pròxima negociació del conveni col·lectiu. Els delegats sindicals han sigut escollits per tots els treballadors i treballadores i exigim la seva readmissió. Formen part de la Junta d'Empresa. Per primer cop, les candidatures de les comissions obreres han guanyat les eleccions als enllaços del sindicat vertical i ho fan amb una victòria arrasadora. Vull cridar corpresa impactada, però
no em surt la veu. El meu cor batega tan fort que temo que el sentim des de baix. Respiro en silenci, provant de calmar-me, dient-me que la lluita s'obre camí i que la pressió millorarà les coses. No demanem cap utopia, només reivindiquem que respectin els nostres representants. Aquell vespre m'arreglaré per anar de festa. Amb els meus pantalons pirates preferits, les sabates en sivella negra i les mitges de reixeta. Pujada a una bicicleta passejaré per Barcelona estrenant el meu nou pentinat retro de quadres blancs i vermells imitant la Cyndi Lauper. I que esdevindrà la peça clau de la partida d'escacs mortal en què està a punt de convertir-se la meva vida. Una obertura catalana de ràpida evolució, control, a centre de distància i típic dels plantejaments hipermoderns. Quina nit més tranquil·la pensaré, mentre pedalejo de Sant Antoni al Bou. El meu amic m'espera per anar a una festa i la matinada promet ser memorable. I ho serà. Ballarem fins la sortida del sol, beurem cerveses i riurem sense parar, ignorant que els peons ja han iniciat la partida sense el nostre consentiment i s'estan movent cap al carrer de Sant Pere més Baix. La bicicleta, com el cavall de fusta, és qui em portarà lentament i en diagonals pels carrers freds de la ciutat, fent toms a dreta i a esquerra, cantant melodies contagioses i ensopegant a cada vorera. Davant dels jutjats, ironies de la vida, cauré a terra i no em podré aixecar. Faré una clavada. La premissa era que cada participant de l'assemblea portés un professor catedràtic que ens donés suport. Jo vaig portar un professor que ensenyava a quart de medicina. A cap de nosaltres, les secretàries, no ens va passar pel cap que la policia podia rodejar-nos, però estic segura que més d'un d'aquests delegats afiliats a partits d'esquerres tenia bastant clar que aquesta era una possibilitat. L'acte va anar com una seda. Estava tan ben preparat, era tan democràtic. Les estudiants no van parlar, però no, i ho acceptàvem, esclar que ho acceptàvem, perquè totes i tots volíem millorar la situació global de les universitats. Acabar amb la policia universitària, aconseguir representació estudiantil. Volíem la democràcia. Volíem canviar tantes coses. I oficialment es plantejava en els nostres programes la igualtat de drets de totes i tots els estudiants. La idea és fàcil d'entendre, no? Però a la pràctica es continuaven imposant les relacions de poder de gèneres. La contradicció entre la teoria i la pràctica era enorme perquè no hi havia cap consciència de com el patriarcat defensa els privilegis masculins com a drets universals. Llavors encara no sabíem que el feminisme sempre molesta i que si no ho fa, no és feminisme. Encara no havíem après que la veu de les dones sovint serveix per a qüestionar-les a elles mateixes, aniquilant així les seves idees. No sabíem que el món està i estarà ple de dones que havien lluitat abans i després de nosaltres per alçar la veu. El relat dels vencedors s'havia encarregat d'esborrar-les de la història, com tants d'altres vencedors enfonsant-nos en una obligada desmemòria. Gairebé no hi havia rastre de les artistes, infermeres, matemàtiques, obreres, filòsofes, exploradores, activistes, pageses, mestres, polítiques i poetes que han viscut abans que nosaltres. Encara les havíem de redescobrir. Encara havíem d'aprendre els seus noms, esbrinar on s'amagaven les seves paraules i reclamar el seu lloc en la història, la nostra història, la de tota la humanitat. Ens estan observant. Som aquí i demanem justícia! Vola tan baix que sembla que vulgui aterrar damunt nostre. Els companys han callat. Només se sent el soroll de les aspes. Des del terra
Miraré el cel que clareja i sentiré un cotxe que para a l'altra banda del carrer. Una parella vindrà a socórrer-me. Va anar tot molt ràpid. Tot i no saber on s'organitzava l'assemblea fins de les 2, vam arribar tots a la sala d'actes del convent amb una puntualitat sorprenent i vam entrar tranquil·lament, diria fins i tot solemnament, com si ho haguéssim fet tota la vida. La direcció de l'empresa demana la marxa dels acomiadats i desfer la concentració. És que no hi ha dret. Tinc un trau al front i sagnarà molt. I pensaré que és una sort portar roba negra perquè així la roba no es farà malbé. Abans que me n'adoni hi haurà una ambulància al meu costat i els sanitaris, amables i diligents, decidiran que em calen punts i que m'han de portar a l'hospital. De seguida ens vam posar a treballar, aprovant la crida a tots els estudiants de l'Estat, la declaració dels principis del sindicat, el manifest de la democratització de la universitat i el dret a la llibertat d'expressió i associació i els estatuts sindicals mínims. Aparcaran la meva bicicleta i això, que creuré que era un acte de bondat dels desconeguts, només durarà almenys uns 30 minuts. L'assemblea fundacional del Sindicat d'Estudiants de la Universitat de Barcelona havia estat un èxit. A urgències passaré el cribatge extraordinàriament ràpid i sentiré l'escalfor de la calefacció central i l'olor de net. Em netejaran la ferida i em faran esperar a la sala d'espera a l'arribada del metge que m'haurà de cosir. En gairebé un parell d'hores ho teníem enllestit. I vam reprendre els discursos i fer algunes modificacions en els estatuts fins que vam adonar-nos que la policia havia rodejat el convent. No passaran ni 5 minuts que jo estava asseguda i uns policies em demanaran el DNI i el mòbil i em dispararan milers de preguntes. El cotxe blanc de Tàpies aparcat a la porta del convent va ser el que va fer saltar l'alarma i ens va alertar. No marxarem d'aquí. Readmissió! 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 Fora les reixes de la fàbrica es concentren més d'un centenar de policies, a peu i a cavall. S'han obert les reixes! Els grisos ja són aquí! Els policies van descobrir on es celebrava l'assemblea d'estudiants que feia setmanes que estava anunciada als cartells de les universitats amb data 9 de març de 1966, però sense indicar el lloc. No sabien què fer amb nosaltres. Em miraran malament fins que un d'ells afirmarà reconèixer el meu pentinat. Escaquinat. Estaven esperant ordres de dalt mentre rodejaven. Estan esperant ordres de dalt i segur que tornaran. Hi ha hagut una escampada i molts companys han marxat. I em detindran sense cap explicació. A mi i altres joves que estàvem allà a urgències ferits. Ens faran pujar a una furgoneta policial emmanillats. Ens havien descobert, sí, però de seguida van veure que no podien entrar dins el convent perquè el concordat entre l'Estat i la Santa Seu impedia a les forces públiques entrar en un recinte religiós sense l'autorització dels poders eclesiàstics. Amb l'Església es van topar. Em trobava desorientada i confosa en el brut calabós d'una comissaria. La fàbrica és el nostre territori i no volem arribar a la violència. Tenim la consigna de no respondre a cap atac o cap provocació. Em registraran entre crits. Encara em queden hores per esbrinar de què se m'acusa. La por, la família, la presència policial, la gana i el cansament són molt forts. Insults, burles i menyspreu que em donaran pistes de què pot haver passat i per què sóc en aquesta situació. Van parlar amb el líder provincial dels caputxins i li van demanar que ens avisés que havíem d'interrompre l'assemblea i que ens comuniqués que havíem de marxar. Decidiré ser educada durant tot el procés. Jo no soc com ells. Els companys que queden estan amagats al taller 1. I jo, aquí, al lavabo. I els organitzadors de l'assemblea van fer sortir dues de nosaltres com conillets d'índies per sondejar la situació. I què va passar? Les van registrar il·legalment a l'arribar al control policial. Quina humiliació! ¿A qué habéis venido? ¿No os da vergüenza? ¿Por qué nos miráis con menosprecio? ¿Por qué atacáis a los trabajadores? No estamos haciendo daño a nadie. No nos miréis con esa cara, tarados.
¿No tenéis nada que decir? Contestad. Sinvergüenzas. No se atreven a contestar. ¿No decís nada? ¿Sabíais a lo que veníais? Los policías también sois unos asalariados. ¿Os creéis mejores que ¡No nosotras? somos delincuentes! ¡No somos No delincuentes! somos delincuentes. Tenemos casa, estudios, familia. Somos trabajadores defendiendo nuestros derechos. ¡Somos estudiantes pacíficos! La violencia no resuelve nada. ¿Vais a usar las porras contra nosotros? Y por un salario de mierda. ¡Canallas! Insolentes. ¡Marchaos! ¡Marchaos! ¡No nos vamos a mover de aquí! ¡Marchaos! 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 La por va envoltant-ho tot. Ho noto. Aquest silenci tens està ple de força i voluntat i em manté alerta. No puc marxar, ara no. Sortir de l'edifici suposa ser vista i identificada pels policies i no, gràcies. Quedar-me comporta un perill que m'atrau i que em fa quedar exactament on soc. I durant un temps indeterminat visc en una estranya pausa. Sang, fred, confusió. No voldré estar sola entre les parets brutes i gèlides del que sembla un manicomi. No vull estar sola, però alhora no vull que torni. Sentiré fúria. No podré pensar i tindré por. Tota la por del món vindrà a trobar-me, com un tsunami gegant i furiós que arrasarà la meva ànima i el meu cos. Una onada d'angoixa desconcertant i de perversitat enderrocarà els edificis que custodiaven la confiança i la justícia. Hi va haver una discussió entre el cap de policia i el vicerector de la universitat. La cosa va acabar amb crits i amenaces. Davant d'aquesta situació es decideix no sortir. Volem poder fer-ho amb dignitat. Llavors va ser quan els caputxins ens van acollir hospitalàriament. Siéntate recta. Ya sabes por qué estás aquí, ¿no? No exactamente. Mira, ya sabemos quién eres. Asistenta social. En esa fábrica no hablas de talleres ni de obreros. Hablas de organización. Y eso, Roja, huele a sindicato ilegal. Mi trabajo es atender a los trabajadores de la fábrica, señor, nada más. A mí no me hables como si fuese tonto. Tenemos informes. ¡Informes! Y todos dicen que te juntas con gente que no conviene. Me reúno con trabajadores, es parte de mis funciones. Qué casualidad que todas tus funciones acaben siempre cerca de tipos que ya están fichados. ¿Nos tomas por idiotas? No me mires a los ojos. Sabemos perfectamente quién forma parte de vuestra agrupación ilegal. Y sabemos quién lleva la lista de contactos. ¿De verdad vas a seguir fingiendo? Yo no formo parte de ninguna agrupación ilegal. Te conviene cambiar esa historia. Otros han intentado hacerse los inocentes y ya sabes cómo les ha ido. Las noches aquí dentro son muy largas. En mi trabajo hablo con mucha gente. Te hemos visto distribuir panfletos. Son informes sobre las peticiones de los trabajadores. ¿Quién reparte las octavillas? No lo sé. ¿Has repartido alguna vez propaganda subversiva? No, hay que repartir propaganda. Responda en español. No he repartido nunca propaganda. ¿Reconoces estos impresos? Sí, ¿Dónde los has visto? no me acuerdo. ¿Los has visto dentro de la fábrica? No me acuerdo, señor. Pero los reconoces, ¿verdad? Sí, señor. ¿Los imprimiste tú? ¡No! Las mujeres buenas no van a Vía Laietana. No me mires a los ojos. ¿Sabes quién los imprimió? No sé. ¿Organizas las reuniones ilícitas? ¿Qué reuniones? Aquí las preguntas las hago yo. ¿Quién convoca las reuniones ilícitas? No sé a qué reuniones se refiere. ¿Quién convoca las reuniones ilícitas? Que no sé a qué reuniones se refiere. Si sigues con esas, te vamos a quitar el pasaporte y el trabajo. ¿Quién forma parte del sindicato? ¿Qué sindicato? Como no hables, te vas a enterar de lo que te va a pasar. ¿Quién forma parte del sindicato que incita a la huelga? No formo parte de ningún sindicato. Tú lo que necesitas es que un hombre te meta en cintura. Tenemos declaraciones de tus compañeros. Que han hablado. Ellos sí que han mencionado tu nombre. Así que mejor no te hagas la valiente. No tengo nada más que decir.
¿Quién recoge el dinero para las huelgas? Dame un nombre. No conozco a nadie que organice huelgas. Firma y vuelve a casa. Tu sitio no es la fábrica. Mai introdueixo propaganda. No puc córrer aquest risc perquè la meva feina és molt compromesa. Tinc contactes amb socialistes, comunistes, fins i tot catòlics. Donat que rebo molta gent, puc comunicar-vos fàcilment les reunions clandestines de comissions obreres. Però així tot, em sancionen diverses vegades i he d'anar a la magistratura. Em segueixen per la fàbrica, em vigilen a les oficines centrals, fins i tot aquí, al vàter. El Tribunal d'Ordre Públic m'ha absolt un altre cop. Haurà passat hores? Dies? Setmanes? Anys? No recordaré el moment exacte en què vaig deixar d'estar en un altre lloc. Per començar a ser aquí. Perquè no sempre he estat aquí. Hi ha un abans d'aquest lloc, però hi haurà un després. Potser això serà l'eternitat. Els llims claustrofòbics, asfixiants. Un lloc on els membres del meu cos han oblidat què significa servir per alguna cosa. Un lloc on només el formigueig palpitant i la nàusea persistent em recordaran que encara soc viu. El dolor marxarà a un altre pla. Com si els meus braços no fossin meus, sinó farcells imposats, pesants, ineludibles. El front deixarà de cremar. Respiraré. I això és el que compta. Respiraré per la boca, el nas completament tapat, els cops, les llàgrimes eixutes i els mocs. Tot formarà una muralla, un mur impenetrable que bloqueja les meves vies respiratòries. Les cavitats nasals són presons. Intentaré respirar, però res, l'aire no entrarà, no sortirà. I llavors el meu cos, obedient i instintiu, decidirà sense demanar permís començar a inspirar i expirar per la boca. Pensaré que si no fos automàtic, segurament moriríem cada cop que tinguéssim el nas tapat. Un refredat podria ser mortal. Patiré reaccions del meu cos que no podré controlar i passaran com passen totes les coses inevitables de forma natural. Esperaran. Les pupil·les es dilataran i es contrauran segons la intensitat de la llum. I jo, sense cap poder per manar-hi res, les aixelles suades, els desodorants no serviran de res. El cor, al galop, empès pel cansament i la incertesa. Els ulls plens de llàgrimes, de ràbia, de pànic. Els tremolors com fulles mortes quan arriba el fred i la menstruació inoportuna es presentarà sense que jo pugui fer-hi res. La sang anirà deixant rastre per allà on passi, testimoni de la meva presència. La vista no em servirà de gaire. El blanc brut de les parets em farà perdre el focus sovint i l'oïda, l'únic sentit que no aconseguiré domar, em trairà i no sabré si els crits, les veus, els sorolls de fora són reals o només són invencions meves. El cos s'imposa. Sempre. El canvi no vindrà si esperem una altra persona o un altre temps. Siéntate. Con la espalda recta. Ya sabes por qué estás aquí. Sabemos perfectamente que estabas en el convento. ¿Os creíais muy listos encerrándoos con los frailes, eh? Solo asistí a una asamblea pacífica. Íbamos a debatir sobre la situación universitaria. Mira qué casualidad.
Siempre es pacífico cuando lo contáis vosotros. Pero en esa asamblea estuvisteis firmando documentos ilegales. Lo tenemos muy claro. Y no pienses que vas a salir de aquí sin contarlo todo. Aquí la universidad no te sirve de nada. Vamos a empezar por lo básico. ¿Quién organizó la reunión? ¿Quién redactó el manifiesto? No vengas con cuentos. Fue un grupo amplio, señor. Es que no sé quién escribió exactamente cada apartado. Sí, claro. Un grupo amplio. Os gusta mucho esa palabra. Mira, chica, aquí los que no saben nombres acaban recordándolos enseguida. Y tú tienes pinta de recordar rápido. Sabemos que vas de aula en aula con un cuaderno, que anotas cosas, que pasas listas. O también nos dirás que eso es para un trabajo de clase. Llevo notas porque soy delegada de clase, es parte de mis tareas. Delegada, activista, lo mismo es. Tú estabas allí para organizar. No nos tomes por idiotas. Antes de seguir, los otros estudiantes ya habrán cantado. Seguro que alguno ya te ha señalado. No, eso no es cierto. No pueden acusarnos de cosas que no hemos hecho. Ay, la niña. Como se nota que aún no entiendes cómo funciona el mundo real. Aquí decidimos nosotros qué habéis hecho. Aquí mandamos nosotros y Franco. Y tú decidirás si lo admites ahora o dentro de 3 días sin dormir. Vamos a empezar de nuevo. ¿Quién dio la orden de ocupar el convento? Contesta sin rodeos. No hubo una orden, fue una decisión colectiva de estudiantes y profesores simpatizantes. El convento nos cedió el espacio. No te hagas la lista. Sabemos que el documento de constitución del sindicato lo llevaste tú, lo hemos visto. No, eso no es cierto. No, yo no llevaba nada. Perfecto. Primera contradicción. Vamos bien. Sigue así, que vas a batir el récord de incoherencias. Te lo voy a poner más fácil. Tus compañeros ya han hablado. Algunos con mucho más coraje que tú. ¿Quieres quedar como la única que no coopera? No creo que hayan dicho nada, todos defendemos lo mismo. ¡Qué ingenua! Creíais que la unidad era fuerte, ¿no? Pues no duró ni 2 horas. Te lo digo para que no hagas el ridículo intentando proteger a gente que no te ha protegido a ti. No puedo confesar algo que no he hecho. Ah, pero algo harías, ¿no? Si no, no estarías aquí. Dime, ¿en tu casa saben en lo que andas metida? ¿Saben que te juntas con intelectuales que quieren desestabilizar el país? No, que mi familia no tiene nada que ver. Una chica de buena familia jugando a revolucionaria. Os dais 4 palmaditas en la espalda y ya os creéis héroes. ¿No te da vergüenza? Quiero una universidad justa. Eso no es un crimen. Aquí lo es. Quina hora és? No ho sé. Quant temps ha passat? No en tinc ni idea. Només tinc clar que avui és el 18 d'octubre del 1971. I amb aquesta única certesa em rendeixo a una espera en suspensió on hi ha un excés de temps que no passa. Si el temps és or, t'has fet rica. I penso en la mort. Estar mort deu ser semblant a aquest instant pausat, un intermezzo etern, una espera perpètua on l'abans i el després ja no tenen sentit perquè no anem ni venim d'enlloc. I és en aquest precís instant, quan crec comprendre l'anticipació de la mort, mentre estic aquí ajaguda a terra mirant al sostre i esperant algun senyal que em permeti saber què està passant i quina hora és, que els grisos entren armats, a peu i a cavall, dins de la fàbrica, provocant un efecte sorpresa. Sento un estrèpit descomunal. Està començant una descàrrega brutal en què la policia llença bombes de fum i gasos lacrimògens sense fre dins del taller 1. Els companys, enmig de l'escampada, trenquen la consigna i es defensen amb cargols, barres de ferro, vàlvules i politges que s'havien guardat a les butxaques, per si de cas. Enmig de la commoció se senten crits, cops, renics de cavalls espantats i fins i tot alguns trets. Les detonacions i els crits em mantenen immòbil. Respiro a poc, sense voler donar senyals de vida, ignorant que, encara que cridés molt fort, dubto que se'm sentís allà baix. De nou,
Només sento la pressió dels batecs del meu cor amplificats per l'adrenalina. Cavalls, obrers i policies lluitant en un cos a cos en una batalla campal que provoca molts ferits i centenars de detinguts. Un company nostre morirà 2 dies després, amb 6 forats de bala a l'abdomen. Però això encara no ho sabem. Encara és de dia, però intueixo que s'apropa el capvespre. Ha canviat la llum i quan el soroll sembla allunyar-se, adono que tinc gana. I sento el forat a l'estómac de tots els companys que s'han amagat al taller-cif, el de la pintura. La fam, la ràbia i el cansament fan que els cossos ens tremolin de nervis i sigui cada cop més difícil realitzar una acció col·lectiva organitzada. L'empresa és nostra i volem mantenir els nostres llocs de feina. No és moment de flaquejar ni fer bestiesa sense pensar. La policia torna a llançar gasos lacrimògens i ens desencadena la desconnexió total. Tothom va per la seva banda. I ja no és possible una defensa coordinada. El canvi no vindrà si esperem una altra persona que vingui i un altre temps. Som nosaltres les que estem esperant. Siéntate. Voy a dejarlo todo manchado de sangre, aún no me han dado compresas. Que te sientes. Empieza por decir quién ha lanzado la piedra a nuestro compañero. Sabemos que es uno con barba. Lo tenemos grabado en un móvil, pero queremos confirmarlo. No sé de qué me habla. Vamos a hablar claro. Estabas allí, no lo niegues. Tenemos testigos. Yo no he estado allí, no he participado en nada. Eso lo dice todo el mundo, pero alguien lanzó algo desde la calle. Y tú estabas allí, así que explica qué hacías exactamente. Ya os lo he dicho, yo volví a casa en bicicleta. No pasé por allí, me caí en el passeig Lluís Companys. Unas personas que pasaban por la calle me ayudaron y llamaron a la ambulancia. Los paramédicos me llevaron al hospital, me detuvieron sin motivo. Mira, vamos a hacerlo fácil. Estar en el lugar equivocado no suele ser casual, y menos cuando todo el mundo sale corriendo menos tú. Me caí de la bicicleta delante de los juzgados. Vaya, qué casualidad. ¿Sabes? La fiscalía no va a tener mucha paciencia. Si no dices lo que pasó, puede parecer que encubres a alguien. Y eso está muy mal visto. Yo no encubro a nadie. Eso ya lo veremos. Además, tu familia no sabe aún nada concreto. ¿Podrías evitarles un mal trago? No quiero problemas para nadie. Entonces coopera. Piénsalo. Ya te lo he dicho, yo no he estado allí esa noche. Mira, aquí nadie es inocente. Solo hay gente que coopera y gente que se complica la vida. Es que no tengo nada que añadir. Tus amigos ya han hablado. Algunos mencionan tu nombre. ¿Quieres que te lo repita? Eso es imposible, yo no estaba con nadie. Estás mintiendo. Dices que estabas sola, pero te detuvimos con un grupo. ¿Quieres que revise el parte? Porque aparece tu nombre junto a otros 4. No los conozco de nada. Es que me mezclaron con ellos cuando nos detuvieron en el hospital. Curioso, curioso. Todos dicen lo mismo. No los conocía. ¿Y tú pretendes que nos lo creamos? Es la verdad. Lo que digas aquí puede ayudarte o hundirte. Y ahora mismo no te estás ayudando nada. No sé qué más puedo decir. Puedes empezar diciendo la verdad. ¿Quién lanzó el objeto desde la calle? ¿Quién estaba contigo? ¿Quién bajó por la calle minutos antes? Yo no vi nada, no estuve allí. Ya. Sabemos que tenías relación con gente del edificio. Dínoslo y acabamos. Es que no conozco a nadie de allí. Yo nunca he entrado. Interesante. Porque alguien te ha situado en la puerta. Han descrito con detalle tu corte de pelo. Eso es mentira. A ver si lo entiendo. Si no eres una ocupa, ¿por qué coño vas vestida así? Em cridaran sense parar. Fins a fer-me perdre el fil dels meus pensaments. No recordaré el número de casa quan, més tard, pugui fer una trucada. I m'insultaran. Guarra, ocupa de merda,
Em sonaran a floretes al costat de les bestieses que sentiré. Em faran creure la roba i es riuran del meu aspecte físic. I em mantindran retinguda més de 72 hores. Durant tot aquest temps menstruaré i no podré canviar-me ni disposaré de compreses. Ha desaparegut el concepte de justícia. I el meu futur, tan fèrtil, tan viu, quedarà cobert de runa i de podridura. No sé si podré tornar a construir una vida. No ho sabré mai. Tancats al convent, érem mig miler de persones, així que vam posar-nos tots, estudiants i caputxins, a col·laborar. I aquí entrem nosaltres, les estudiants. Representàvem menys del 20% dels assistents, però vam tenir un paper importantíssim en organització, gestió i distribució dels recursos. Vam exercir d'intendents de forma eficaç. A la cuina, on no havien entrat mai dones, vam fer àpats amb el poc menjar que hi havia i vam fer mantes amb el que vam trobar. Jo em vaig encarregar de la formació. Com a estudiant de Medicina, em vaig oferir a fer-me càrrec si algú es trobava malament. I vaig haver d'improvisar productes d'higiene femenina amb el cotó que hi havia perquè moltes de nosaltres estàvem menstruant. Això últim, esclar, ho vam fer discretament i entre nosaltres perquè parlar d'aquestes necessitats era impensable en aquell context. Ens van tallar el telèfon i no podíem ni demanar ajuda ni fer entrar menjar, tot i que més tard vam descobrir que el telèfon de la cuina sí que funcionava i això va permetre avisar les famílies i sobretot fer arribar informació als mitjans de comunicació. Durant de la nit, la policia va començar a pressionar perquè les noies menors d'edat sortíssim d'allà per evitar l'estupre. No volíem marxar i ens vam resistir, però els companys ens van fer sentir que era el millor per tots i vam accedir a contracor. Les nostres famílies ens estaven esperant a fora, alguns molt enfadats, per recollir-nos. Van ser moments de molta tensió. Davant del meu pare em van obrir la bossa demanant-me explicacions sobre uns papers que portava per treballs universitaris i sobre els meus objectes personals. Jo havia mantingut la meva defensa de la democràcia en secret per evitar riscos i per respecte a la meva família. I allò va ser un escarni. Les conseqüències del nostre atreviment les descobriríem més tard. L'endemà, de forma espontània, es van organitzar conferències dins del recinte i fins i tot classes magistrals amb professors que hi havia. Va ser una estranya sensació de llibertat en un tancament forçós on relacionar-nos, estudiants de diferents universitats, professors, intel·lectuals i frares, amb una cordialitat i complicitat extraordinària. Dins de les parets del convent hi havia la possibilitat d'expressar-se sense censura i de conèixer-se més profundament. Les que vam haver de sortir vam ajudar a organitzar una vaga a la universitat i manifestacions d'adhesió ciutadana. Les hores passaven de pressa fent i desfent activitats i amb la constant sensació de viure un moment excepcional. Vam apropar-nos al recinte a llançar entrepans i tabac i cotó des de les finestres de l'escola del costat. Havíem organitzat aquella assemblea amb la convicció que venceríem els obstacles que ens trobéssim. Portàvem setmanes organitzant-nos, però això havia excedit les nostres expectatives. Des de dins se sentien els clàxons de suport a l'altra banda del carrer. Tot i que el bisbe va tractar de mantenir la policia fora del convent en tot moment, el governador es va negar a negociar una sortida digna i segura dels estudiants i la situació va tornar-se cada cop més difícil. Fins que la policia va entrar per la força i ens va desallotjar entre crits i cops. Vam haver de sortir amb el DNI a la boca.
El canvi no vindrà si esperem una altra persona o un altre temps. Som nosaltres les que hem estat esperant. Som el canvi que busquem. Audre Lorde. Moltíssimes gràcies a la UOC per tot, per estar aquí. I recollint les paraules d'Audre Lorde, que les veus de les dones continuïn alçades. Volia recordar-vos que és molt important la vostra presència avui aquí per nosaltres. Realment us necessitem. Aquest projecte forma part d'un projecte que volem que creixi i ens agradaria moltíssim, us demanem, per favor, compliu el qüestionari que hem elaborat amb molt de carinyo. És una cosa ràpida i senzilla. El podeu trobar per correu electrònic, que el rebreu a les vostres adreces, però també el tenim aquí en paper, si voleu omplir-lo ara i així us oblideu i una cosa menys a fer. O si no, hi ha un bonic QR que podeu escanejar, però volem que l'ompliu perquè necessitem la vostra opinió, les vostres impressions, les vostres emocions. Necessitem el vostre punt de vista perquè l'art pugui continuar creixent, perquè les veus de les dones puguin continuar evolucionant i sobretot perquè volem que aquest projecte arribi molt lluny i el puguem gaudir tanta gent com esperem que hagueu dit vosaltres. Per tant, moltes gràcies i fins aviat.